No he estat mai en aquesta casa. Tot i així, en conec el jardí, la planta baixa i el soterrani. He vist l'escena centenars de vegades, sempre decorada igual, tal com me la vaig imaginar la primera vegada que em van explicar que t'havies suïcidat. La casa era en un carrer. Tenia teulada i façana posterior. De tot això ja no en queda res, però. Hi ha el jardí on surts per última vegada i on t'espera la teva dona. Hi ha la façana cap on ella corre quan sent la descàrrega. Hi ha el rebedor on deses la raqueta. Hi ha la porta del soterrani i l'escala. I, finalment, hi ha el soterrani on jeu el teu cos. Està intacte. El crani no et va explotar tal com m'havien dit. Ets com un jove tenista ajagut a la gespa després d'un partit. Sembla que dormis. Tens 25 anys. Ara, tu en saps més que jo, de la mort.